Déu vos guard i bona nit a tothom. Catalunya ha estat des de fa segles un lloc cobejat per intrusos de tota mena. Fenicis, cartaginesos, romans, àrabs i finalment, i des de fa massa anys, pels nostres veïns castellans. Quasi sempre amb l'objectiu d'apoderar-se dels rendiments d'un poble de gent assenyada, treballadora, estalviadora i emprenedora. Aquests aprofitats massa vegades han obtingut el que volien, sobretot per la via de les armes. El maltractament rebut en acabar la Guerra Civil i l'injust ofec financer que ara patim en són una bona mostra. Però els hem de fer saber, els hem de dir ben alt i molt clar que, malgrat tot, no aconseguiran mai sotmetre el nostre sentiment nacional, la nostra catalanitat ni la nostra llengua. És per això que aquesta nit som aquí. Cada torxa encesa que alçarem amb el nostre braç és un símbol d'il·luminació i de voluntat. D'il·luminació per poder encertar i recórrer el camí més eficaç i adient cap a la independència. De voluntat col·lectiva per persistir en el nostre afany i acabar d'una vegada per totes amb la submissió abjecta que ens ofega. I aquesta nit som aquí, precisament en la vigília il·lusionada del repte més gran que mai hagi assumit un poble oprimit, donant-se les mans al llarg de tot el territori, conformant una cadena humana acollidora de gent de totes les edats, tendències i orígens que viu el nostre país, que mostrarà al món a amics i enemics, a solidaris i indiferents, a convençuts i escèptics, que volem fer realitat el nostre somni, que volem fer història, que volem ser independents per gestionar les nostres coses sense veïns emprenyadors que es fiquin a casa nostra i que els nostres fills i els fills dels nostres fills i tots els que ens segueixin, quan ja no hi siguem, puguin dir amb admiració aquella gent senzilla, voluntariosa, idealista i una mica celebrada ho van aconseguir. Ara, doncs, amics i amigues que sou aquí, diguem-nos els uns als altres. Caminem per poder ser i volem ser per caminar. Tenim un camí davant nostre, aprofitem-lo. Així, doncs, salut i independència! I... Quatre ratlles i pet. A veure, el 1714 van perdre les nostres llibertats, però no la nostra voluntat de llibertat. Ser lliure significa, entre altres coses, poder decidir nosaltres mateixos allò que volem fer. I després d'aquest llarg camí de 300 anys, Catalunya avui es planteja la necessitat de decidir el seu futur. Des de la democràcia i des de la llibertat, des de la maduresa, els catalans volem decidir sense imposicions ni tuteles. No volem decidir el futur de ningú altre, sinó el nostre futur. Hi ha hagut massa frustracions en els darrers temps per entendre que no cal fer res. La sentència del Constitucional del 2010, la negació a debatre un pacte fiscal més just i que posi fi a l'ofec que patim. Els atacs a la nostra llengua, al nostre model educatiu, a la nostra cultura i tot un munt de decisions recentralitzadores que demostren que l'estat quo trontolla i esdevé insostenible. Per això, aquest 11 de setembre hem de proclamar la nostra voluntat de decidir de manera real i efectiva. Cal deixar ben clar que el poble de Catalunya com a nació que som vol decidir i està disposat a fer-ho. Com cada any, tots els homes i dones de Catalunya hem de participar en els actes institucionals de la Diada i a fer visible el compromís de tots els catalans amb els drets de la nostra nació, amb la nostra cultura, la nostra llengua i en el nostre model educatiu. Any rere any hem demostrat a Europa i al món
la nostra maduresa i el nostre seny. Hem demostrat i demostrem any rere any que som una societat madura i que la nostra llibertat no va contra res ni contra ningú, que neix del nostre sentiment de nació i que vol per a Catalunya el mateix dret a regir-se que ella mateixa, a regir-se per ella mateixa, que designen totes les altres nacions del món. La força de Catalunya és la força de la seva maduresa i de la seva cohesió. Si el 1714 vam perdre les nostres llibertats per la força de les armes, ara podem recuperar-les per la força de la democràcia. Aquest 11 de setembre és l'hora de fer veure a tot el món que Catalunya aspira a ser una pàtria de llibertat. Jo sols vull ser lliure. Lliure d'un país que no em sento meu. Lliure d'un país que m'oprimeix. Lliure d'un país que m'explota econòmicament, socialment i lingüísticament. Lliure d'un país que es creu conquistador. Lliure d'un país que no és democràtic. Jo vull ser lliure. Visca Catalunya lliure. Thank you.
Han apuntat a la plaça dels Diables de Vilafranca. Thank you.